nens i nenes de tercer de primària de l'escola Filaxi i us volem explicar moltíssimes coses del nostre poble. Sabeu d'on ve la paraula sal? Sal, antigament, a l'edat mitjana es deia salús, però ara, amb el pas del temps, s'ha anat traient la U i la S, per això ara es diu sal. El nostre escut està format per la senyera, que representa la cultura catalana, una espiga que representa la terra i el treball agrícola, l'aigua que representa el riu Ter i una roda que representa el treball de la indústria. Salt és un municipi de Catalunya, situat a la comarca del Gironès. A Salt hi ha aproximadament 32.517 habitants. Hi viuen persones procedents de 200 nacionalitats diferents i es parla a prop de 133 llengües. Salt destaca per ser una ciutat rica en cultura, natura, oci i tradició. A Salt hi ha 15 escoles i ara ens trobem a l'entrada de la nostra escola. A Salt també hi ha dos museus que són la Casa de les Bernardes, on s'hi fan moltes exposicions, i el Museu de l'Aigua. A més, hi ha 3 biblioteques i 3 teatres i just ara mateix ens trobem en el Teatre de Salt, que es troba en el mateix carrer que la nostra escola. Hola, ara ens trobem a una zona privilegiada, que està molt a prop de la nostra escola. Són les Deveses de Salt. Hi ha una gran varietat de plantes i animals. Alguns dels animals que podem observar a les Deveses de Salt són: hi ha rèptils, amfibis com els gripaus i granotes, d'ocells hi trobem el pic roig, l'oreneta i la merla. De mamífers, la musaranya comuna, la llúdriga i l'eriçòfag. Hi ha una gran varietat d'insectes com les papallones. I de les plantes hi trobem ortigues, la balca i canyes. Ja ho veieu, és un lloc magnífic. El riu que passa a tocar de les Deveses de Salt és el riu Ter. El riu Ter neix a Buitater, desemboca al mar Mediterrani. Molt a prop de la nostra escola també passa la Séquia Monar. La Séquia Monar rega totes les hortes que són cuidades per veïns de Salt, majoritàriament destinades a l'autoconsum. Mireu que bonic! Ara estem a la plaça Joan Verdaguer, encara que tothom la coneix amb el nom de la plaça dels Peixos, ja que antigament en aquesta escultura feta per Joaquim Ravallat hi havia peixos. La nostra escola cada any participa en un projecte que proposa el Club d'Amics de l'UNESCO, que s'anomena Apadrinem Escultures, en el qual es pretén que els nens i les nenes tinguin cura i aprenguin a valorar el patrimoni de la ciutat. Mireu! A Salt hi ha un munt d'escultures, com la porta transversal, la tortuga, l'arbre de la ciència, la deu, l'hortolà i moltes més. Però ara només us explicarem les que estan més a prop de la nostra escola. Aquí teniu una cúpula invertida que es troba a la plaça del teatre. Es va crear l'any 1998. La va crear Josep Natinja. Ara estem a la plaça de les Llúdrigues. Aquestes llúdrigues les va crear Lluís Mateu l'any 1982. Si us fixeu bé, en aquesta llúdriga hi ha un llúdriga que, segons la llegenda, diuen que si ho ressegueixes et dona bones sensacions. Mireu, aquestes dos llúdrigues també tenen un llurpiu. Hola, ara us explicaré algunes de les festes més importants del nostre poble. Primer de tot us explicarem la Fira del Cistell, després la Fira del Planter i per últim la Festa Major de Salt. La Fira del Cistell es celebra els primers caps de setmana d'octubre. Al barri s'omplen de diferents artesans de tot Catalunya.
Totes les cases del barri vell decoren els balcons i les façanes amb alguns cistells. Mira que bonic. Ara ens trobem al Parc Monal, que és un parc molt a prop a la nostra escola. I aquí es celebra la Fira del Planter, que es celebra el 23 de setembre i es consisteix en vendre plantes, fruites, verdures i flors. A més, totes les escoles de Salt han participat decorant un plafons molt bonic i just aquest any els de 5è de primària han venut hortalisses de l'escola per recaptar diners per càrrec. Per últim, ara us explicaré la Festa Major de Salt. La Festa Major de Salt es celebra per Sant Jaume, el 25 de juliol. Consisteix en fer diferents activitats. Per exemple, espectacles infantils, concerts de música i cercles de gegants, espectacles amb els castellers i els típics sopars de la fresca. Bon profit! La població de Salt és activa, inquieta, novedora, però també hi ha tradicions i cultura popular. Destaquem els Marrecs de Salt per ser una colla castellera fundada el 8 de novembre del 1995. El seu lema és força, equilibri, agilitat i valentia. Els Marrecs de Salt van vestir amb uns pantalons blancs, una camisa blava, una faixa negra i un mocador que a vegades els caniu al cap. El millor castell que han fet els Marrecs de Salt ha sigut el 3 del 9 en Folre. Els Marrecs de Salt sempre van acompanyats de la música tradicional feta amb els timbals de ràdio. La música serveix per saber quan l'enxaneta ha arribat a dalt del tot. I fins aquí el nostre vídeo. Esperem que us hagi agradat molt el nostre poble. Ja ho heu vist! A Salt hi ha molta natura i molta cultura.